Bona tarda a tothom. Voldria agrair al Toni Codina el fet d'haver-me invitat en aquest cicle tan interessant, així com a l'Ateneu de la Vall de Llémena per acollir, diríem, aquesta proposta. Sense més preàmbuls, passo una mica a explicar-vos en què consistirà o què pretenc amb aquesta, diríem, xerrada d'aquesta tarda. Normalment, quan es parla de patriarcat, se sol fer referència habitualment al tema de la violència de gènere, al tema del sostre de vidre, al tema de salaris desiguals, al tema del treball domèstic, al tema de qui té cura dels fills, etcètera, etcètera. Però normalment no es fa una reflexió sobre quin és l'origen de tot això. Quan va començar aquesta mena de desigualtat, aquesta mena de dominació, per què es dona, com ha anat evolucionant al llarg de la història, quins són els elements que més o menys ens permeten entendre-la, perquè evidentment si no coneixem les causes i els orígens difícilment podrem avançar. Sí que es podrà fer jurídicament lleis que afavoreixin, diríem, aquesta igualtat, però si el problema és més de fons que únicament jurídic i legal, doncs ens costarà més poder trobar solucions amb aquest problema gravíssim. Aquí el que intentaré en una hora és donar-vos pistes, anomenar problemes, reflexionar sobre on podem trobar l'origen d'aquesta situació i com s'ha anat, diríem, esborrant a la dona del paper protagonista que ha tingut al llarg de la història. Per tant, una mica aquest és el perquè del que farem a continuació. Quan el Toni em va demanar per aquesta conferència, em va dir, home, comença amb una petita introducció a què és l'art, ja que parlarem d'art i dona. Clar, això sol mereixeria tot un curs, però sí que voldria reduir-ho a una qüestió bastant senzilla en la qual segurament us hi haureu trobat tots. És la següent. Quan anem a un museu o quan ens posem davant d'una obra d'art, habitualment el que diem, el que comentem, el que pensem és m'agrada, em diu no sé què, expressa, em trobo identificat amb, aquí noto que hi ha... És a dir, estem parlant de nosaltres, no de l'obra. I per tant, al final diem m'agrada o no m'agrada. I si no ens diu res, passem de llarg. O diem que no ens interessa, no és art i simplement passem de llarg. Per tant, això hauria d'estar en una classe de psicologia. És a dir, perquè parlem de nosaltres, de la nostra motxilla, de la nostra mirada, no parlem de l'obra. Aquí mirarem de parlar de l'obra, al marge de què m'agradi o no m'agradi, cosa que en art no té per què ser l'objectiu. L'art no està fet per agradar. Recordeu simplement les piràmides, les pintures de les piràmides. Qui les veia? Si el que hi entrava amb els peus pel davant. Les catacumbes. Qui mirava les pintures de les catacumbes? Els capitells dels claustres de clausura. Qui mirava si els capellans anaven amb caputxa i mirant a terra? És a dir, la major part d'obres d'art, inclús les que estaven als grans palaus dels reis, les veia el guarda que estava vigilant la sala i el rei quan hi passava de tant en tant. No les veia ningú més. El Velázquez, el Botticelli, el Rembrandt, és que no els veia ningú. Fins que va començar el turisme de masses. Llavors tothom als museus, bàsicament perquè s'hi està fresc i bàsicament perquè, home, si no vas a un museu, aquell viatge no té un caire cultural i per tant hem d'anar a veure museus perquè és bonic. He estat al Louvre, he vist la Gioconda. Si heu anat al Louvre veureu que a terra hi ha una fletxa que diu Gioconda, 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 perquè la gent va veure la Gioconda, quan arriba diu, oh, que petita, i marxa, perquè hi ha 200.000 japonesos allà al davant que no la deixa pràcticament veure. Has vist la Gioconda, has passat de tota la resta que és fantàstica, però ja està. Per tant, quina és la idea? L'art vist com a m'agrada o no m'agrada, òbviament és subjectiu. Cadascú té la seva educació, la seva mirada, però l'art vist com a lectura de l'obra,
al marge de si m'agrada o no, és tan objectiu com qualsevol anàlisi de filosofia, de literatura, de matemàtiques o de genètica. L'únic que cal és saber llegir. Aquí el que plantejarem bàsicament és agafar les obres d'art no perquè m'agraden o no m'agraden, sinó pel contingut que, més o menys, les hipòtesis que s'han fet sobre com s'interpreten, doncs ens aporten. I aleshores la pregunta serà: realment l'art pot ajudar a lluitar contra el patriarcat? I com? Això és el que us proposo en aquesta estona que compartirem en aquest lloc realment fantàstic. Avui hem anat a fer tota la vall de Llémena amb la meva esposa i realment jo ja havia vingut aquí, havia pujat al Rocacorba perquè sóc caminador de mena i és fantàstic realment, vull dir, és increïble la vall que teniu aquí. Aprofiteu-la, gaudiu-la, disfruteu-la perquè és realment fantàstica. Bé, deixant de fer propaganda, passo a... Bé, comencem amb una imatge. Una imatge d'una fotògrafa, Jo Spencer, que es titula Escriu o siguis esborrat o esborrada. Què m'interessa destacar d'aquesta imatge, que és una figura que està en una camilla coberta d'aquest llençol i que en el fons hi ha aquest text d'escriu o siguis esborrat. Què vol dir amb la paraula escriu? Vol dir bàsicament, i està dirigit evidentment a dones, ens està dient sigues tu mateixa, no facis el que volen que facis, fes el que vols fer, desitja el que desitges, no el que volen que desitges, empodera't, sigues valenta, trenca amb tota l'esclavitud, l'opressió que hi ha hagut damunt teu, explica la teva pròpia història, sigues protagonista de la teva història, no del que volen que siguis. Això és el que ens està dient aquesta obra, és a dir, sigues tu mateixa, no vulguis el que els altres volen que vulguis. Desitja el que tu vols i deixa-ho clar i sense cap por, perquè si no, t'esborraran. Per tant, aquesta obra el que ens ve a dir és que si no t'empoderes, que si no desitges el que tu vols, que si no fas el que tu creus que has de fer, si no fas això, t'esborren. I anem a veure com us han esborrat. Telenotícies del 31 de gener del 2022, fa 4 dies. Diu, deien, nadie ha logrado ganar 21 Grand Slam en la història del tenis. Aquí teniu 3 nadies. La Margaret Court la va guanyar 24 cops, la Serena Williams 23, la Steffi Graf 22. Nadal és el quart. Val? Per tant, us esborren dels mitjans de comunicació. I estem parlant del segle XXI, del gener del 2022. No estic parlant del segle XIX abans de Crist. D'acord? De premsa democràtica, de premsa fantàstica. Nadie. Vale? Fotografia de la manifestació que hi va haver a París arran de la massacre de Charlie Hebdo. Fixeu-vos-hi bé amb aquesta imatge. No sé si es pot veure amb prou de claretat. La veieu? Bé, doncs, un diari ultraortodox jueu va publicar aquesta foto. No sé si veieu la diferència. Us la diré ben clara. Les 3 dones que hi havia no hi són. És a dir, no sou dignes ni tan sols de sortir en un diari. Val? Us han esborrat. El budisme. Ah, ara que de fa uns quants anys tothom és orientalista i el budisme i l'espiritualitat, que ara està tan de moda, una cosa que ningú sap què vol dir, però vaja, què deia el Buda, aquest tan espiritual? Les mujeres són pícares, llenes de malícia, i en elles és difícil encontrar la veritat. Ja ho sabeu. Si no ho sabíeu, ja ho sabeu. Sou unes picarones. Fantàstic. Bé, aquesta imatge es va fer famosa. Quan van fer que la Sagrada Família passés a ser església reconsagrada pels bisbes i els papes, les monges fregaven l'altar. Val? Bé, per tant, diríem, home, les altres religions sí que són el musulmà, que tal, les dones, tal, els cristians no. Bé, només us recordo que quan us senyeu, si encara ho feu,
es fa en nom del Pare, del Fill i de l'Espírit Sant, i la Mare s'ha convalidat. Clar, i no s'entén per què hi ha dones creients quan les han eliminat de la pròpia estructura religiosa. Crist és fill de Déu. La dona és la intermediària només. Per tant, la podem violar. Si és tan poc important. Oi que no poden ser sacerdoteses? Per què? Perquè Déu no ho vol. Perquè són inferiors. Perquè no tenen qualitat d'éssers humans complerts. Això és el que... Val? Per tant, us esborren de la religió. Coneixeu la Mileva Maric? És la matemàtica que va fer tots els càlculs d'Einstein. L'Einstein sabia de física, de matemàtiques justejava. És així. Gràcies a la seva dona, Einstein va poder fer el que va fer. Per què no va signar Mileva Maric la teoria de la relativitat? Perquè en el 1905, que és quan apareix el primer article, si hagués signat ella, l'article automàticament hagués estat menys valorat que si només el signa un individu. I per això ella es va, en aquest cas va ser voluntat pròpia, va deixar de signar l'article perquè tingués més importància. Però el que sí m'interessa destacar és el conveni que hi havia entre Einstein i la seva esposa, que consistia en el següent. Deia, normes de convivència que Einstein, el savi, el geni, el fantàstic, imposava a la seva esposa. T'hauràs d'encarregar de la meva roba estigui sempre en ordre, se'm serveixin tres menjars diaris a la meva habitació, el meu dormitori i el meu estudi estiguin sempre en ordre i que ningú toqui el meu escriptori. Has de renunciar a tot tipus de relacions personals amb mi, a excepció de les requerides per al manteniment de les aparences socials. No has de demanar que m'assegui amb tu a casa, surti amb tu o et porti de viatge. Has de comprometre't explícitament a observar els punts següents. No has d'esperar afecte de part meva i no m'ho retrauràs. Has de respondre immediatament quan et dirigeixi la paraula. Has d'abandonar el meu dormitori i el meu estudi a l'acte. Prometràs no denigrar-me quan així t'ho demani jo davant dels meus fills, ja sigui de paraula o d'obra. El gran Einstein, l'intel·ligent. És per això intel·ligent? Però, en canvi, quina imatge ens ha donat la història de l'Einstein? El senyor aquell que treu la llengua i cabells llargs, que és simpàtic, que ha revolucionat, superintel·ligent. Això és intel·ligent? Vull dir, això és un mascle despreciable. Què passa? Això no s'ensenya a les escoles. Us esborren de la ciència. Per què no hi ha hagut grans dones artistes? Fixeu-vos-hi d'entrada que la paraula geni no té femení. Curiós, no? Miquel Àngel, Leonardo, Rafael, Rembrandt, de dones, què li diríeu? Gènia. No funciona. Per què no hi ha dones? Perquè tenien prohibit l'accés a les acadèmies. Simplement no es podien formar, no podien entrar en un lloc a aprendre, perquè això estava reservat als homes. I per tant, s'havien de quedar, aprenien del seu pare, aprenien d'algun familiar proper, i per tant es dedicaven sobretot a què? Com que no podien treballar del nu, perquè no podien accedir a les acadèmies, doncs clar, no podien fer quadres d'història, quadres de mitologia, apareixen tots els nus aquells déus i personatges importants i tal, perquè no sabien, no tenien la preparació. No perquè no tinguessin talent. Per tant, a què es dedicaven? A pintar retrats, perquè clar, no calia l'anatomia, a pintar flors, a pintar paisatges. És clar, quan veiem una flor, diem, clar, com que la dona és sensible, tal, bla, bla, per això pinta flors. No, no, pinta flors perquè no pot pintar d'altres coses perquè li impedeixen fer-ho. No perquè no ho sàpigui fer. D'acord? El llibre aquest, de fet, és un article llarg de per què no han existit grans dones artistes, és el primer text que reflexiona sobre aquest punt. Fixeu-vos-hi en aquesta obra, molt interessant, està en el Metropolitan Museum, és una obra que, quan la van comprar, es pensava que era de David, l'artífex, diríem,
el neoclassicisme francès, i tots la valoraven, els mateixos directors i conservadors del museu, del Met Museum, un dels museus importants del món, eren obres fantàstiques, nota aquí la línia del mestre, la composició, el clarobscur, bla, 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 bla. Bé, un dels restauradors va fer una tesi doctoral demostrant que aquest quadre no era del David, sinó que era d'una dona. Val? Primer es va dir que podia ser bueno, de la Marie-Denise Villiers, i ara s'ha arribat a la conclusió que és precisament d'ella. I aleshores, quan es va dir que era d'una dona, van començar els mateixos que l'havien valorat fins a l'infinit a dir: ah, però fixa-t'hi que hi ha errors, David no hagués fet això, fixeu-vos-hi que hi ha aquest problema. És a dir, el fet de saber que era dona automàticament baixa la valoració que feien els mateixos representants del museu. D'acord? Per tant, el que fa la dona sempre es valora d'inferior manera del que fa l'home. I això al llarg de la història, com a mínim, des de les monarquies primitives. Aquest quadre és fantàstic, és també d'una dona, fixeu-vos-hi, és una dona amb el seu germà, van vestits de negre perquè probablement o estan de dol o són orfes, el paraigües està regalim en aigua, per tant vol dir que venen més o menys de lluny, a flora es veu més o menys els núvols i tal, tots els homes miren. D'acord? El marxant de la galeria està mirant el quadre, que probablement és un quadre que li presenta la noia aquesta, se l'està mirant amb una cara, diríem, de suficiència total, de dir, el de dalt que està enfilat a l'escala també s'està mirant el quadre, el del fons està mirant les contes i tal, els dos de l'esquerra que estan mirant una ballarina, per tant, amb faldilla curta, etc., també la miren de reull, miren amb ella, els importa un rave el quadre, d'acord? A fora hi ha un senyor que està mirant l'aparador i hi ha una altra dona i un nen que surten, que segurament han vingut també a vendre un quadre i probablement li ha dit que, pues, tanto gusto, muy buenas... Bé, l'única que no mira és ella. Ella mira a terra amb una cara d'inferioritat, de dir, què passarà? Em tornaré a marxar sense haver venut? Aquesta és la mirada dels quadres que fan les dones. Val? O aquesta altra, veieu, és la típica acadèmia, la Royal Academy, en la qual el president de l'acadèmia, Sir Joshua Reynolds, està mirant, en aquest cas, la posa del model masculí nu, per això les dones no hi tenien accés, d'acord? Tots estan comentant, tots són importants, fantàstics i tal, però fixeu-vos-hi que dalt hi ha dos retrats de dues dones, l'Angelica Kaufman i la Mary Moussa, que són dues aristòcrates que han creat la Royal Academy. Però no són creadores, són igual que els guixos que teniu aquí a l'estanteria. Estan fetes per a ser observades, no per a crear. Les eliminen com a productores. La dona no pot ser productora, només de fills. No pot ser creadora d'art. Ha de ser purament observadora, quan són les que van ajudar a crear aquesta acadèmia. D'acord? Per tant, us esborren de la història de l'art. Finalment, comparem aquestes dues dades. Morts per ETA des del seu origen fins a la seva dissolució. 854 morts, 854 víctimes en 42 anys. Mortes a Espanya per violència de gènere en els 19 anys dels que tenim dades, 1129. Seguint amb aquest ritme, als 42 anys d'ETA portarem 2.500 dones mortes. La pregunta és, l'Estat, la societat, fa el mateix que va fer contra ETA per eliminar el terrorisme masclista? Des de les clavegueres de l'Estat, els pressupostos, els GAL, o simplement els jutges encara diuen: oiga, però vostè no sé, no llevava la falda de maixó de corta? D'acord, per tant, no només us esborren, us maten. D'acord? Us esborren de la vida. Bé, aquest és el problema que planteja la primera obra que hem vist. Si no us empodereu, us eliminen de tot, fins i tot de la vida.
Bé, la pregunta aleshores és, podem rellegir, reescriure, ja que deia, escriu o serà esborrada, podem escriure alguns elements, algunes pautes, algunes interpretacions, algunes hipòtesis que ajudin a lluitar contra aquest esborrament? Això és el que us proposo amb la resta de conferència. Veure com podem mínimament ajudar a reescriure allò que el món, la societat, els homes estan esborrant. Bé, aquí teniu d'entrada una sèrie de llibres, entre els quals bàsicament em baso. Els quatre aquests estan en castellà, n'hi ha un que encara no està traduït, que és un dels que faré servir aquí, Noves perspectives en art prehistòric. Per cert, la meva esposa m'ha ensenyat abans, amb un passadís d'aquí, que a la paret hi ha tot de dibuixos de nens d'art prehistòric, art rupestre. Val. Ara veurem art rupestre i veureu si té a veure amb això que han dibuixat els nens. Confio que aquí no hi hagi el profe o la professora d'art rupestre. Bé, són llibres que podeu trobar fàcilment. Potser el més antic és La mujer, un enfoque antropológico, però vaja, vull dir... Bé, anem a intentar reescriure l'origen de la cultura. D'acord? En aquestes reescritures que anirem fent. Primera, quan ens expliquen art prehistòric, què ens ensenyen? Això, Bisontes de Altamira. I diuen tal, el realisme i tal, i aprofita la pedra. O això a l'Altamira, aquesta la de Lascaux, els rens, els bisons... Clar, és curiós perquè una interpretació del 1903 deia allò de la màgia simpàtica. Això serveix per sortir de caça i tenir seguretat de que caçarem tal i tal. Home, vull dir, ha plogut molt del 1903 per seguir interpretant-ho d'aquesta manera. A més, és curiós, en cap cova s'han trobat ossos dels animals pintats. Per tant, no se'ls mengen. D'acord? Per què? Perquè l'art prehistòric, fonamentalment, és això, dones. Aquesta és una de les més antigues, de les mal anomenades Venus. Fixeu-vos-hi que són entre 250 i 280 mil anys d'antiguitat, o 400 mil, estem parlant del Homo heidelbergensis, bastant abans del Neandertal, molt abans dels sàpiens. Per tant, fals que l'art comenci amb els sàpiens, com veurem ara. D'acord? Venus, del 40 al 35.000. Us recordo que Altamira és del 15.000, amb números rodons. Clar, del 15.000 al 35.000 van 20.000 anys. Perquè es feu una idea, fa 2.000 anys els romans anaven per aquí amb aquelles faldilletes i el casc. 2.000 anys. Aquí estem parlant de 35.000 anys. I ja hi havia Venus amb els genitals, amb la vulva absolutament oberta, absolutament important, el cap no hi és, d'acord? Per tant, el que interessa són els pits, els malucs, la vulva, és a dir, els òrgans sexuals. Per què a l'any 35.000 abans de la nostra era tenien interès amb els òrgans sexuals i no amb bisons, rens i cavalls, que van venir 30.000 anys després? Una vulva de la Ferrací, 32.000, 25.000 anys. Clar, jo aquí fora no n'he vist cap de vulva. Em direu, clar, és que això amb els nens petits... Que és dolenta, que és lletja la vulva, que és pecaminosa. A què estem jugant en el segle XXI? Estem dient que el sexe és dolent? Clar, si sou de Vox, ho entendré. A la que no sigueu de Vox, no entenc res. Bueno, podeu ser del PP, també. Què hi farem? La Venus de Montpazier, fixeu-vos-hi que l'element fonamental és no hi ha cara, la cara és una abstracció, però en canvi la panxa, la vulva, els llavis ben oberts, per tant estem parlant de pràcticament l'inici del part. Això és l'art prehistòric i no els cavalls, els rens i els bisons. Perquè d'això n'hi ha la tira i de cavalls i rens i bisons n'hi ha quatre, comparat amb la quantitat que hi ha d'això. Més vulves. Pregunteu-vos quin interès pot tenir a l'any 30.000 algú que entra en una caverna i pinta o esculpeix això. Està pensant en quin tipus de sexe diferent dels primats? Està descobrint què? Ens està explicant què?
aquestes fantàstiques, una de les últimes coves descobertes, la deixo bé, 28.000 anys, fixeu-s'hi, sota el cap d'una mena de visor, al costat d'una mena de lleopard, hi ha el triangle púbic amb la femta ben marcada, i només les cames de la dona. No interessa de la part amunt. Què passava? Què és l'interview de l'època? Que són una colla de pornogràfics? Vull dir, per què aquí dins d'aquesta cova han de pintar el triangle púbic i una femta? Clar, si no ens qüestionem això, no entendrem mai la història, ni l'art, ni per què serveix tot plegat. Seguirem pensant que sortien per caçar bisons. No, el que hi ha és això. La Venus de Willendorf, superconeguda. Val? Quin és l'element fonamental que se li veu? No té cara. Per què no interessa la cara? Té els pits, els malucs, la panxa i la vulva, fonamentalment, com a elements importants. Per què? Per què una estatueta que fa 11 centímetres? Doncs bàsicament és una vulva amb un cos. Venus n'hi ha, la tira, eh? Aquí n'he escollit algunes, bàsicament n'hi ha tres grans blocs, les occidentals, les russes i les siberianes. I totes tenen les seves característiques, les seves diferències. Bé, aquesta és fantàstica, perquè aquí teniu les tres gràcies, ara les veurem. Clar, és que jo no m'invento el que hi ha en l'art prehistòric, hi ha això. Ara, algun llibre heu vist que parli d'això? Jo no n'he vist cap, excepte els llibres que us he citat en la bibliografia. Els llibres parlen de bisons, cèrvols, perquè això és... és neutre. Estem enganyant els nens. Els hi estem dient de petits que el sexe és dolent, que l'art l'han creat per anar a caçar bisons. Home, ja ho sé que els profes han vist moltes pel·lícules de l'Oest i els Sioux allà perseguint... que per cert, com sabeu, les cavalleres no les arrencaven els Sioux, les arrencaven els blancs. El que passa és que després ens han dit que eren els altres qui ho arrencaven. Perquè tenim una sèrie de subhastes en què quan valia la cavallera d'un indi gran i quan valia la cavallera d'un indi jove. I això ho subhastaven els blancs, els creients i els guapos d'Anglaterra i de Colón. Bé, aquí teniu més figures. Aquí teniu a Espanya, a Ribadesella, la cueva de Tito Mustillo, en què hi ha una sala que es diu la sala de les vulves. Vull dir que per tant la podeu anar a veure, que és aquesta. Per tant, la pregunta és, per què això? El problema és que la resposta immediata és no ho sabem, evidentment, però podem elaborar hipòtesis. És a dir, en comptes de dir m'agrada, no m'agrada, o passo de llarg, o això no ho miro, no, no, preguntem-nos què expliquen, què podien voler dir, per què hi ha tant element, diríem, genital en l'art prehistòric. Bé, aquí teniu una altra d'aquestes figuretes en la que vist de perfil és una dona i vist des de dalt és un penis. Per tant, seguim amb el tema dels elements genitals com a element fonamental de l'art prehistòric. Per què m'interessa remarcar tant això? Primera, perquè va durar 40.000 anys, i que són molts. Però sobretot perquè en funció de la idea que tinguem de la prehistòria, això ens condicionarà molt la nostra mentalitat. Exemples. Si pensem que de pobres sempre n'hi ha hagut, doncs ja hem justificat que hi hagin pobres, si sempre n'hi ha hagut. L'home és egoista per naturalesa. Si som egoistes, doncs és normal que la gent vagi a su bola. És a dir, la paraula sempre l'hauríem de suprimir del diccionari. No existeix en història. No hi ha res que existeixi sempre, excepte que sigueu partidaris de Parmènides. No sé si vau estudiar filosofia en el batxillerat o quan fos, allò de el ser és. En canvi, l'Heràclit, que l'hem de reivindicar, que diu allò de no et pots banyar dos cops en el mateix riu, perquè el riu ha canviat i tu també, per tant l'únic que hi ha és canvi, doncs aquest el tenim abandonat. No, no, Parmènides, el cert. Preguntem-nos, doncs, per tant, quina imatge tenim de la prehistòria? Quina imatge tenim dels nostres avantpassats? Perquè en funció de la imatge que tinguem, així valorarem el present. D'aquí la importància de manipular la prehistòria. D'acord?
I aleshores ens formulem dues preguntes per avançar. Una és, haureu vist documentals de la TV2? Tothom veu documentals de la TV2, d'animals. Sabeu que els orangutans, el de l'espalda plateada, es fa l'harem i no deixa que ningú intervingui cap altre mascle. Ell les vol totes per ell. Per què entre els humans no tenim un mascle alfa? Quan, com i per què desapareix en aquesta mena d'homo el mascle alfa? Com pot arribar a desaparèixer quan els nostres primats més propers, goril·les, orangutans i companyia, tenen mascles alfes? Com desapareix aquesta figura dominant? Com desapareix la idea de l'harem? I per què desapareix? Segona pregunta. Per què quan un grup de dones està junta una temporada sincronitzen la regla? Suposo que us hi haureu trobat. Anant de colònies o anant d'excursió o el que sigui. Per què? No és raro, no? I això com s'aconsegueix? Perquè això és un element evolutiu. Qui ha evolucionat en aquesta direcció? Per tant, una de les conclusions que veurem és que la cultura, veurem com neix gràcies a que les dones tenen la regla. Per tant, quan us torni a venir, digueu, estic generant cultura. Deixeu de pensar que és un incòrdio, que és una molèstia, que és un engorro, que ja és hora que em desaparegui. És que està en la base de la cultura. Per tant, dues preguntes. Com desapareix el mascle alfa i per què les dones sincronitzen la regla? Per mi, aquestes són les preguntes que s'haurien de formular a l'escola. Perquè són les preguntes que, de fet, estan formant els individus amb el respecte i amb la igualtat. Anem a veure. Aquí teniu un parell de llibres. La hipòtesi que donaré és de l'any 2005. Per tant, és la més recent que jo conec i que la trobareu en aquests dos llibres, bàsicament de la Camilla Power i de l'antropòleg aquest, Chris Knight. No estan traduïts al castellà de moment. Bé, anem a veure què diuen i tal. Bé, quina és la hipòtesi que us proposo? Repeteixo, hipòtesi. Per tant, no vol dir que es pugui demostrar, els vol dir que és una lectura que intenta resoldre la màxima quantitat de problemes pendents que tenim de la prehistòria. I per tant, és la hipòtesi actualment més interessant. Bé, què diu aquesta hipòtesi? Els animals tenen època de zel, el que se'n diu cicle astral. Segurament, alguns de vosaltres teniu algun animal domèstic, els gossos. Sabeu que un parell de cops a l'any menstruen. Atenció, és fals, no menstruen, no tenen la regla, tenen l'estre, tenen un cicle astral. Les femelles humanes tenen un cicle menstrual. Vol dir que, per tant, la seva estructura hormonal funciona de maneres diferents. D'acord? Bé, què passa amb el cicle menstrual? Que els humans tenim receptivitat i desig sexual sempre. Els animals van per cicles. Per tant, el sexe en els animals té fonamentalment, no dic únicament, fonamentalment un objectiu reproductiu. En els humans no és així. Per què? Perquè podem tenir relacions sexuals sense que la femella estigui en època reproductiva. Per tant, el sexe és, sí, reproductor, però també ocasionador de plaer i també, fonamentalment, comunicador. Aquests són els objectius del sexe. És reproducció, però en els humans, plaer i comunicació. Si no expliquem això, venen tots els tabús i els problemes amb el sexe. Per què no podem parlar del sexe tranquil·lament? Estem en el segle XXI. Estem en una escola laica, progressista, democràtica, que fa immersió lingüística si ens deixen a l'estat. Entre els goril·les i companyia, si totes tenen la regla alhora, què passaria? Que el goril·la aniria boig per controlar-les i tenir l'harem. Per què pot tenir l'harem? Perquè el cicle astral no passa com en les femelles masculines, que totes coincideixen, poden coincidir quan conviuen alhora un temps juntes. Per tant,
el fet de tenir un cicle menstrual fa que no pugui haver-hi un mascle que domini a totes les femelles alhora. És molt més complicat. D'acord? Val, anirem a veure com apareix aquest element a través de l'art. Val? Enteneu, per tant, una mica el punt de partida. Doncs bé, quin és el tema? El tema és, a partir del bipedisme, què passa? Que desapareix visualment els òrgans sexuals, bàsicament la vulva, que ens indiquen que la dona està fèrtil. És a dir, no veiem que els seus llavis estan més inflats, no tenim l'olor per olorar les feromones, és a dir, amb el quadrúpede sí que li veiem els genitals. En el bipedisme no ho veiem. Per tant, no sabem quan la dona està o no està en època fèrtil. D'acord? Això per una banda. Per una altra banda, la postura bípeda, que va ser abans que el cervell comencés a créixer, farà que el cervell, quan comenci a créixer, no pugui passar pel canal del part. És a dir, si un nen nasqués amb el cervell totalment desenvolupat, la mare moriria. Naixem amb el 25% del cervell desenvolupat. El 75% restant ho fem fora. D'aquí la importància de l'entorn, de l'educació, del context, dels pares, de l'escola, etcètera, etcètera, etcètera. Val. Doncs aleshores què passa? Degut a que el cervell és l'òrgan del cos que més energia consumeix, no li podem donar al nounat qualsevol herbota o qualsevol tros de carn que trobem por ahí. Necessita una alimentació molt rica, molt energètica. Recordeu, el cervell gasta el 20% de l'energia total del cos. Per tant, és un òrgan importantíssim des d'aquest punt de vista. Doncs bé, el fet d'estar bípede, l'únic signe extern de que tinc la regla, per tant, aviat tornaré a ser fèrtil, és la menstruació. Què puc fer per dissimular la menstruació? Bé, què passa amb el mascle? El mascle està interessat en totes les femelles fèrtils. Per què? Perquè genèticament, hormonalment, el mascle, fixeu-s'hi, així com la dona té el cicle menstrual, el mascle té l'espermatogènesi. Constantment està creant espermatozoides. D'acord? Per tant, quina és la funció genètica d'aquesta espermatogènesi? Tenir relacions sexuals amb la majoria de dones per tal de reproduir l'espècie. En què està interessat el mascle? En reproduir el màxim nombre de dones. Això recordeu quan estiguem parlant de violacions. D'acord? Bé, per tant, no hi ha signes externs de femelles fèrtils i, per tant, quan el mascle veu que una dona està embarassada o està en lactància, no té interès per ell. Per què? Perquè sap que no es pot reproduir. Per tant, la mare es queda sola amb el nadó. Un nadó que si el deixa sol es mor. En canvi, haureu vist aquests documentals de TV2, la girafa, quan neix, pràcticament arriba a terra, ja s'aixeca i comença a córrer. Deixeu a un nadó d'un dia a terra. Quant dura? D'acord? Per tant, necessita unes cures. Qui les hi dona aquestes cures si la dona està feta a caldo? D'acord? Bé, doncs, què fan aleshores les dones? Hipòtesi. Què creiem que van fer les dones? Evidentment, havien de prendre el control i dir no al mascle, que l'únic que vol és fecundar el màxim nombre de femelles. Què van fer aleshores? Dissimular que tenien el període. Com? Pintant-se de vermell. De dalt a baix. Amb la qual cosa amagaven el que tinguessin o no tinguessin la regla. Amb la qual cosa el mascle quedava descol·locat. He d'agafar a totes i crear l'harem, les he de vigilar a totes perquè totes estan en període fèrtil. Per tant, fixeu-vos-hi, de què estem parlant? Estem dient que el color deixa de ser simplement un pigment natural per passar a tenir un significat. El color té un significat social. Què vol dir? Vol dir que tinc la regla. Per tant, és la mirada d'aquell al que va dirigit, a l'homo del tipus que sigui, si li està dient, ei, ara no toca. Val? I em direu, i això com ho saps? Les restes més antigues que trobem d'estris prehistòrics són mineral d'ocre, que és el mineral del qual se'n troben a
paletades dintre de totes les coves. Fins i tot Leroy Gourham, un dels grans experts en l'art prehistòric, diu no s'entén que hi hagin metres d'ocre a les coves, com si tot el dia estiguessin pintant els estris, les parets, el cos. El problema, la pell no fossilitza. Per això estem parlant d'hipòtesi. No estic dient que us estigui demostrant res. Us estic mostrant possibles hipòtesis sobre l'origen de com desapareix el mascle alfa i per què les dones tenen. I aleshores, aquest és el text de Leroy Gourham, diu l'ús d'ocre és particularment intens. Val, aquí diu això, no? És que està tot ple. Vull dir, i és un problema no resolt. No resolt fins a la hipòtesi del 2005 de la Camilla Power, que diu és que es pintaven. Com? El 95% de tribus subsaharianes actuals, les dones i els homes, en moltes d'elles, es pinten de vermell de dalt a baix quan amb una nena de la tribu li ve la regla o quan amb una dona de la tribu li marxa la regla. Per tant, curiosament, no estem dient que aquests visquen en la prehistòria, estem dient que, curiosament, es pinten de vermell en el moment precís que ve o marxa la regla. Aquí teniu la manera com treballen aquesta pols d'ocre. I fixeu-vos que van totes, evidentment, i no només, aquí teniu els Maasai, aquí teniu un indi Apache, és a dir, moltes tribus de molts llocs diferents es pinten d'ocre. Aquest vermell, de dalt a baix, i la pregunta és per què? Doncs la hipòtesi és perquè precisament la dona, per ocultar la menstruació, per tal d'evitar l'existència del mascle alfa, que només li interessa fecundar el màxim nombre de femelles i després deixar-les, es pinten per amagar la regla i com que la manera de pintar-se amb un color és creant un significat per aquest color, un significat social, això és l'art. L'art no és crear bellesa, l'art no és crear coses boniques, l'art és un llenguatge social. L'art és una manera de, en forma, donar significat a coses, a objectes. Si no hi ha significat, no és art. És decoració, és un pongo, és el que vulgueu. Val més o menys? Bé, i qui ho va fer, aquestes pintures? En tots els llibres no es diu qui ho va fer, però per defecte se suposa que són homes. Bé, doncs curiosament, s'ha estudiat molt les mans que hi ha a les coves prehistòriques, i el 50% són de dones quan no són majoritàriament de dones. Per tant, hem de començar a pensar que potser van ser les dones les que van pintar els bisons, els rens, els cavalls i, a més, les vulves. I això se'ns ha amagat. Bé, aquí teniu mans des de Granada fins a Papuàsia, etc. I totes són de dones. Per tant, quan algú us pregunti alguna cosa de la prehistòria, com a mínim digueu-li allò ho han pintat dones, bàsicament. Primera qüestió, per tant, la dona, hem intentat reescriure el paper de la dona en l'origen de la cultura. Segon aspecte, el de la religió. Si us ha esborrat de la religió, doncs incorporem-se, reescrivim. Teniu aquí tres llibres que trobo absolutament fantàstics i la pregunta és si tenia Déu, el déu catòlic, per entendre'ns, si tenia una esposa. Us ho avanço, sí. D'acord? Per què? Perquè en la divinitat hi ha un component femení important que se'ns ha negat. I ara anem a veure on, quan, per tant, anem a reescriure el paper de la dona en la divinitat. I el que faré serà llegir-vos petits fragments de la Bíblia. Bé, diu la Bíblia, només us llegiré els fragments en vermell i la cita d'on ve. Gènesi 2:7-17 i 3:21-4. Us recordo que és paraula de Déu pels creients. Diu, el Senyor Déu va fer néixer de la terra fèrtil l'arbre de la vida i l'arbre del coneixement del bé i del mal. Això només és per recordar-vos perquè habitualment només pensem que hi ha un arbre al paradís, el de la poma i la Eva. No, no, n'hi ha dos d'arbres. El de la poma, d'acord, el coneixement del bé i del mal, que curiosament la mateixa Bíblia diu que quan mengen de la poma no saben parlar anglès, que seria el coneixement. No, no, es troben nus, curiosament. Com és que l'arbre del coneixement ens fa conscient que estem despullats?
Home, això té molt que veure amb les vulves i les imatges que hem vist abans. Home, lo normal és que si et menges d'una cosa del coneixement, siguis savi o això, sàpiguis parlar anglès de cop. No. I quin és l'arbre de la vida? Ara ho anem a veure. Bé, llegiu això. I anem a veure què ens diu l'art sobre aquest element. Aquí teniu la figura d'una deessa, Ishtar, de la mitologia babilònica, la deessa de l'amor, de la vida, del sexe, de la fertilitat, etc, etc. Paraula que rep diferents noms en tot el marc cultural del que seria Mesopotàmia, Israel, Egipte, el nom d'Ishtar o Astarté. Ens quedem amb el nom d'Astarté o de Lilith. Lilith, si no ho sabeu, si llegiu Isaïes 34:14, veureu que és la primera dona abans d'Eva. Dona que van expulsar del paradís perquè Adam volia copular amb ella tenint-la a sota. I ella va dir que nanai, que volia estar a sobre. I com que es va oposar al designi de Déu, la van expulsar del paradís. Aquesta és Lilith i surt a la Bíblia, a Isaïes. Eva és la segona. D'acord? Bé, anem a veure si trobem alguna figura semblant. I aquí tenim figures d'Astarté repartides per tot aquest àmbit cultural, Mesopotàmia, Egipte, etc., etc., o bé amb la forma d'Astoret. Fixeu-vos amb aquesta de la dreta, que està vestida amb tot de puntets al voltant, que són bàsicament estels. A l'esquerra teniu Isis, que seria la mateixa que l'Astarté aquest. Bé, doncs, a Jeremies 7:16-20 ens parla d'una reina del cel. Diu, els fills arrepleguen la llenya, els pares encenen el foc i les dones pasten la farina per fer coques per a la reina del cel. Qui és la reina del cel? Jeremies 44:19. Sobre això que ens has dit en nom del Senyor, no en volem saber res, parla Yahvé. Yahvé diu, heu de fer això, això, no en volem saber res d'això. Diu, al contrari, estem disposats a complir exactament la promesa que hem fet d'oferir encens a la reina del cel i vessar-li libacions. És a dir, el poble jueu està resant, està presentant ofrenes a una tal reina del cel. Val? Més avall, però des que hem deixat d'oferir encens a la reina del cel i de vessar-li libacions, ens ha mancat de tot. És a dir, tu ens estàs dient, ja bé, feu això, però des de que no fem allò, anem fatal. Més coses. I si nosaltres, les dones, oferim encens i besem libacions a la reina del cel, per ventura ha estat sense el consentiment dels marits que li han preparat coques. És a dir, homes i dones estan adorant a una reina del cel. Qui és aquesta reina del cel de l'Antic Testament? A mi se me l'havien amagat. Aquí teniu una figura, aquesta figura d'Ishtar, Astarté o Asherà, que és el nom que rep ajudar, té aquesta forma, els mans sota el pit per indicar fertilitat, és la deessa de la vida, del sexe, etc, etc. I en trobem també a terres de Judà. Bé, quan comença i per què comença la destrucció de la figura d'Astarté i Asherà? Quan apareix el sistema monàrquic. Estudieu una mica la història d'Israel, hi ha un moment en què apareix la monarquia de Judà. Clar, un rei no pot tenir validesa política si de déus n'hi ha molts. Què ha de fer? Eliminar-ne tots i deixar-ne un perquè ell tingui validesa, perquè és elegit per Déu. Clar, si a dalt n'hi ha molts, home, quina validesa té un monarca? Doncs bé, gran part de l'Antic Testament és, pels no creients, un llibre molt interessant d'història, de filosofia, de poesia, etc, etc, i així és com el llegim, i aleshores fixeu-vos-hi què va passar amb aquest Asherà. Doncs aquí diu, 1 Reis 18:16-21, diu, però ara mana que s'aplegui a mi tot Israel a la muntanya del Carmel juntament amb els 450 profetes de Baal i els 400 profetes d'Astarté. Home, no és una deessa menor, si té... Ja sabem que això és metàfora, però 400 profetes servint-la, hi ha sacerdots darrere d'Astarté. Vull dir, qui són aquests? D'acord? Més, diu el 2 Reis, i fins va arribar a posar dins del temple l'escultura d'Asherà. Per tant, en el temple de Salomó, al costat de l'estàtua de Yahvé, hi ha l'estàtua d'Asherà.
Quin problema tenim amb aquesta terminologia? Tots aquests textos estan trets de la Bíblia de Montserrat. I la Bíblia de Montserrat tradueix Aixerà per tronc sagrat. Per què? Perquè la Vulgata, que és el text en llatí de la Bíblia, parla de tronc sagrat. Però la paraula tronc sagrat bíblica es refereix a la deessa Aixerà, és a dir, a la deessa Astarté. La llàstima és que no se sàpiga llegir en hebreu, però si llegiu en grec, l'original parla d'Astarté o Aixerà. De fet, parla d'Aixerà en l'Antic Testament. Clar, si llegim que al costat de la figura de Yahvé hi ha un tronc sagrat, doncs dius, pues que bé, devia ser per fer el cagar el tio. D'acord? Però no, és una estàtua, és una deessa, que té profetes, que té sacerdots, que les dones li preparen coques i encens i libacions, etc etc. Vale. I què va fer Yahvé? Va suprimir els llocs alts, va trencar les estàtues, va destruir les imatges d'Aixerà. Us queda clar que a l'Antic Testament hi ha una senyora important que la van eliminar perquè s'estava creant una monarquia? Més, que traguessin del temple del Senyor tots els objectes dedicats al culte de Baal d'Aixerà. Va traure la imatge d'Aixerà. És que en podeu trobar fins a 40 vegades el nom d'Aixerà a l'Antic Testament. Si aleshores trobéssim elements d'art al mateix Judà, en el mateix Israel, que parlin d'aquests elements, diríem, home, és que hi ha una deessa que no només en els textos bíblics, sinó en els temples, existia i, per tant, era l'esposa d'ell, era l'element femení de la divinitat. Aquí teniu un text, un fragment de ceràmica, on diu «Benit sigui Urihayu per Yahvé, perquè dels seus enemics, per la seva Aixerà, el va salvar». O aquí teniu aquest, diríem, element d'un ritual a Tel Tanakh del segle X abans de la nostra era, on a baix de tot hi ha un nu femení entre dos lleons, curiosament amb els mateixos pits en l'aire, és a dir, la figura que hem vist abans d'estatuetes d'Aixerà. Aquí hi ha dos querubins amb un espai amb buit, més amunt hi ha el disc solar entre dues columnes, això de procedència clarament egípcia, i a dalt de tot hi ha dues cabres menjant-se l'arbre de la vida. Qui és l'arbre de la vida? Si seguiu llegint la Gènesi, veureu que el coneixement els hi va donar, doncs això, que estaven despullats, però si no, diu Yahvé, haguessin menjat de l'arbre de la vida, què els hi donaria la immortalitat? I en la mitologia, la immortalitat només la dona un déu o una deessa. Però què és l'arbre de la vida del jardí de l'Edén? Aixerà. Per tant, Aixerà, com a conclusió, és venerada des de l'antiguitat al costat de Yahvé, és la reina del cel, és intercanviable amb l'arbre de la vida i el patriarcat comença, repeteixo per enèsima vegada, quan s'organitza el govern monàrquic i, per tant, necessitat del monoteisme per justificar aquesta monarquia. Bé, per tant, és un intent per reescriure el paper que ha tingut la dona en la divinitat, que ha sigut molt important i veiem una mica, intuïm una mica, com l'han desaparegut, com l'han esborrat. I per tant, què hem de fer per reivindicar? Llegir la Bíblia. Però no que ens la llegeixin. Llegir-la directament. D'acord? Bé, per tant, aquí teniu tres llibres molt, molt aconsellables i dels pocs que hi han sobre el tema del patriarcat, el de Lenner, l'origen del patriarcado, aquest és el més antic, és de l'any 85 aproximadament, encara el podeu trobar i tal, però l'últim que acaba de treure, diria que és del 2018, és La creació de la consciència feminista. Fantàstic, un llibre molt, molt recomanable. Després hi ha el de la Maribert, aquesta és experta en món romà, món antic, sobre mujeres i poder. Vull dir, per tant, són tres referències. Jo sempre intento que allò que dic, dir-vos d'on ho he tret. Crec que és una de les maneres també, potser serà per de formació professional de 40 anys de fer de profe, que intento explicar com jo sé el que sé i d'on ho he tret. Val? Bé, i per últim, aquesta anècdota, no sé si heu vist la Capella Sixtina, la creació d'Adam, i no sé si us heu adonat que Yahvé té una xurri aquí agafada, val? Ens hi apropem ara una mica més. Qui és aquesta? Home, Eva no pot ser, perquè Adam l'acaba de crear.
i Eva surt d'una costella de l'Adam. Qui és aquesta senyora en la qual, vaja, ella li agafa la mà, ell l'agafa pel coll? No és una... és algú íntim. Val? Lilith, Asherah, l'element femení de la divinitat. Bé, tercer exemple, i ja anem acabant, diguéssim. No sé si es veu bé aquí, però... sí, jo des d'aquí sí que ho veig. No sé si què veieu. Probablement, us ho avanço, veieu una parella abraçant-se. Bé, els nens petits veuen dofins. Els veieu? Tot el que són ombres negres són dofins. Fixeu-vos-hi bé. Per tant, què volem dir amb això? Que la mirada no és neutra. No veiem el que hi ha. Veiem el que el nostre cervell codifica que hi ha. I per tant, en funció de com ens han educat la vista, la mirada, així veiem. Què hem de modificar? Per modificar la mirada cal que modifiquem el cervell. Al final veurem la hipòtesi de com modificar el cervell perquè deixi de ser sexista. D'acord? Val. Doncs intentem reescriure la mirada. Per reescriure la mirada, aquesta foto és Val un imperi, fixeu-vos-hi, una parella de matrimoni, diríem, més o menys d'una certa edat, ella està mirant l'art i l'està comentant i ell que està mirant, val? El nu que té a la dreta. Fins que ell no aconseguim que miri el quadre i li comenti a ell el que està veient, no haurem aconseguit gran cosa. Val? Bé, per tant, la mirada masculina el que fa és objectualitzar les dones. Us converteix en objectes. I de la mateixa manera que els colonitzadors pensaven que els esclaus, pensaven, volien creure que els esclaus no tenien ànima i per això podien violar a les dones sense ser un pecat animalista i sense ser un pecat condemnable, si eren coses, doncs amb elles faig el que vull. Fixeu-vos-hi que perquè no sé animalisme, si llegiu els textos d'Eva, el Ptolomé de les Casses, etc., els hi van donar una mica d'ànima. Perquè amb una mica d'ànima ja no estaven violant una cabra. Ja era algú amb una mica d'ànima. Però només una mica, d'acord? Subjectualitza a les dones. Hem de canviar la mirada. Aquí teniu 6 llibres sobre història de l'art des de la perspectiva de gènere. D'acord? Tots ells força actuals, potser el de la Chanwit és el més antic, us han donat un paper amb un full, ara faig, és l'època de la propaganda, diríem l'espot publicitari, on teniu un llistat d'unes 200 artistes des de l'època medieval fins a la contemporaneïtat i al darrere teniu l'adreça del meu canal de YouTube on vaig penjant els vídeos i els últims que penjaré la setmana que ve són 3 vídeos sobre dones artistes medievals. I així durant tot l'any i l'any que ve aniré fent vídeos sobre dones artistes. N'hi ha un que m'agradaria poder-vos aconsellar, teniu aquí l'adreça, que és el de sexe, gènere i identitat sexual. Penso que parla molt d'aquest tipus de temes i que la idea és anar continuant amb tot aquest tipus d'explicacions que intento fer-vos aquí. Doncs bé, aquí teniu el material i ara anem a veure una obra en concret, que és la de l'Artemisia Gentileschi, Susana i els vells. Dit de manera molt ràpida, en què està basat això? En el llibre de Daniel de la Bíblia. Què diu el llibre de Daniel? Ràpidament, entre parèntesi, la Bíblia jueva no accepta el llibre de Daniel com a inspirat per Déu perquè deixa malament els jutges jueus. El qual també és curiós, veure que Déu diu que és inspirat o no inspirat en funció de si deixa veu malament. Fantàstic. Bé. Què diu el... doncs bé, Susana és l'esposa d'un tal Joaquim, ric, que tenen allà un palau, un jardí immens, la Susana cap al capvespre sempre sortia allà amb una piscina a banyar-se, tal i qual, i aleshores, bé, hi van haver 2 vells que sabien aquesta cosa i la van estar esperant fins que les donzelles que acompanyaven a la Susana van marxar i es va quedar sola. Aleshores la van assetjar,
i li van dir que, doncs això, que la volien directament violar i que si no acceptaven això dirien que l'havien vist amb un jove i per tant, com que ells eren dos, el seu testimoni, a més eren nobles, el seu testimoni valdria més que el d'ella i amb ella la matarien per haver comès infidelitat. Clar, ell aleshores doncs, clar, no sap què fer perquè una mica el que, parèntesi, el que fa Antígona, que tant si enterrava el germà com si no l'enterrava moriria. D'acord? Doncs és una mica el mateix mite. Si ella accedeix, morirà perquè anirà contra la seva consciència. Si no accedeix, morirà perquè la mataran els jutges per infidelitat. Però al final doncs, ella diu que no està d'acord i tal. La porten a judici, la jutgen i quan estaven a punt de condemnar-la apareix un jovenet anomenat Daniel. Tot el que acaba la Bíblia amb el vol dir de Déu. Enviat de Déu, servent de Déu, etc. Val. Aleshores arriba i diu, aviam, abans de tal, de donar sentència, deixeu-me fer un interrogatori als dos vells. Els separa i els diu, ei, on heu vist a la Susana amb un jove fornicant? I un diu, a sota un garric. Ah, val. I l'altre diu, a sota una figuera. Clar, per tant, com que no es posen d'acord, doncs evidentment es demostra que estan mentint. I per tant, els que són condemnats són precisament aquests vells. Val? Per tant, diríem, és l'ajuda de Déu, els desvalguts, bla, bla, bla. Bé, perfecte. Fixeu-vos-hi aleshores amb un tema. Aquest és el conte, la narració. Clar, un pintor podria pintar quantes escenes? L'escena del judici, l'escena de la intervenció de Daniel, l'escena de la senyora quan encara està... No, no, tots la pinten nua banyant-se i amb dos vells que la miren. No és curiós que de tota la història se centrin només en això? Però ara anem a veure, dins d'aquesta centrada, com la pinta Artemisia i com la pinten d'altres. I anem a fer la següent comparació. Aquí teniu l'obra de Tintoretto, Susana i els vells. Fixeu-vos-hi, ella està guapa, plena de joies, mirant-se amb un mirall, joies per terra, tal. Els vells, un està en un extrem mirant-la, l'altre està per aquí. El jardí és fantàstic, inclús hi ha uns cèrvols allà al fons. És a dir, la idea de fertilitat, la idea de riquesa, la idea d'opulència, és a dir, i ella es deixa mirar, d'acord? Però no només això, sinó fixeu-vos en la composició. Les mirades d'ell, dels vells, amb la mirada de la Susanna i el braç, ens porta a l'espectador. És a dir, és una obra pensada per a que un espectador participi en l'escena de mirar com a voyeur a la dona, amb la qual cosa els dos vells queden ja més legitimats perquè l'espectador té la mateixa funció. D'acord? Per tant, l'espectador és el vèrtex d'aquesta composició i el fan partícip de l'escena. Per tant, agrada veure un nu. Fixeu-vos en canvi com la pinta ella. Està enclastada contra un mur gris. Ni perles, ni joies, ni pentinat. Està patint un assetjament tremendo. Els individus li estan a sobre. Ella ho està rebutjant amb unes zigzagues increïbles. Per tant, aquí hi ha una tensió dramàtica immensa. Això és la mirada femenina. La de Tintoretto és la mirada masculina. L'art que ens ensenyen és la mirada masculina. Ens ensenyen que el cos nu de la dona és bell. Recordeu la Venus de Tizià? El naixement de Venus de Botticelli? Qualsevol obra, en veurem algunes després, val amb aquest element. Rubens, ella està asseguda, mira cap enrere perquè s'ha sentit un soroll, els vells estan allà amb unes, saltant aquest mur i tal, el gosset de... Bueno, en principi, per tant, sembla que hi hagi algun element, diríem, home, ella està una mica... Però clar, fixem-nos en la composició. Les mirades d'ells coincideixen també amb fer que l'espectador participi de la mirada, participi, si no perquè gira el cap cap a nosaltres. L'hagués pogut girar més cap a on venia o girar-lo al revés. No, el gira cap a nosaltres. Per tant, la seva mirada és un quadre que necessita forçosament un espectador, i òbviament pel tema és un espectador mascle. D'acord? Tornem amb ella. Fixeu-vos-hi, no està mirant precisament a l'espectador, ningú mira l'espectador, no ens fa partícip del que està passant. Aquí hi ha repugnància, aquí hi ha terror, aquí hi ha una expressió en el rostre d'ella increïble. Rembrandt, ja és més nena,
cada vegada la feminització i la sexualització és més important. Ens està mirant a nosaltres. Què ens està dient? Doncs el mateix que els altres. Aquí veiem la divisòria que hi ha i el joc de mirades que també, diríem, ens està mirant a l'espectador, no tant amb una mirada angoixada com fa la de Susana, sinó amb una mirada, en certa manera, carregada de picardia. Està mig despullada. D'acord? Ha provocat, és allò dels jutges que us deia abans, és que anaves despullada. I què? I això et dona dret a violar? Bé, en canvi, la imatge d'Artemisia realment és... I a més, fixeu-vos-hi, en el cas de l'Artemisia, la visió no és la protagonista com en els altres, sinó que és l'audició. Els vells li estan xiu-xiuejant, si dius el que tem d'allonsis et matarem. Per tant, és un assetjament psicològic, a més de físic. En l'altre el que predomina és, mireu que maca que és aquest nu. En Susana el que predomina és, fixeu-vos-hi quin horror està passant. Veieu les diferències de mirada dins del mateix tema. D'acord? Per tant, com a resum, en el cas de Gentileschi, destaca, com diu aquí, el sofriment de la víctima, el no plaer, no és una dona disponible, sensació d'ansietat, terror, vergonya, espai asfixiant, l'espectador no està invitat, els vells se li tiren al damunt i li xiu-xiuegen, per tant és la paraula, és l'amenaça per la paraula, etc. És a dir, no rebutja només l'acte sexual, sinó, i tornem al principi, vol ser subjecte de les seves pròpies decisions. No vol fer el que volen que faci, vol fer el que ella vol fer, encara que això li comporti la mort. Què diferent és Tintoretto, Rubens, Rembrandt de Gentileschi? Fixeu-vos-hi com el tracten ara, així en plan ràpid, d'altres pintors. Aquí suposa alguna cosa. Aquí tota l'estona veieu com ella s'ofereix, és accessible, aquí inclús xerrant, només cal fer el vermut i ells dos fumant. I això és art. D'acord? I això està en museus. I això és el que la gent veu. I diu, oh, que ben fet que està. Fixa't quines carnacions, fixa't quina estructura, fixa't quines veladures, quin contrast de colors, quin clar obscur. Per tant, la disponibilitat, la dona sempre ha d'estar disponible, perquè és el que ens ensenya. Agafeu qualsevol obra de Susana i els vells i n'hi ha la tira. D'acord? Fins i tot n'hi ha que es veuen vells masturbant-se, vull dir que és tot el... que ja és la violació pura del Millet i el Picasso, un desgraciat amb les dones, un patriarca de nassos, però Picasso, Picasso. Picasso era un desgraciat. I s'ha d'explicar. I aquesta és una dona que s'està ensenyant. I és una dona que està dient feu-me el que vulgueu. I això és art, senyors. I després diuen que l'art serveix per... L'art serveix per crear aquestes imatges de les dones. Creix per manipular. I confio que no... No m'heu de creure a mi. Jo puc estar equivocat. Mireu les imatges i penseu. Reescriure el cos. D'acord? És un altre dels elements que hem dit. La mirada masculina objectualitza, carnalitza les dones. Aquesta és una obra famosa de la Barbara Kruger, El teu cos és un camp de batalla, i aleshores anem a veure com s'ha tractat el cos de les dones. I sempre, o bé són la Mare de Déu, o bé és pur esperit, o bé és la mujer fatal, la mujer maldita, és a dir, o és pura virtut, o és pur vici, o és la dona amantíssima, l'esposa que està al costat del marit, que l'ajuda, que el comprèn, que li fa carantonyes. Bé, anem a veure com s'ha pintat la dona en el segle XIX. Aquí teniu aquesta figura, veureu que tots són homes els que pinten, la perla i l'ona. Fixeu-vos-hi, ella, qui és l'ona? L'ona és el mascle, que està a punt d'embolicar-la. Fixeu-vos que als peus té una conxa, que és el sexe femení. Fixeu-vos en les curves que hi ha, el colze, baixa el braç, el pit, baixa el maluc, com es van arrodonint cada vegada més. Per tant, és una perla, diríem, a l'estoig de la qual és el mascle.
M'agrada a mi llegir comentaris del que es diu sobre aquestes obres. Aquesta diu el següent, només us llegiré el tros, diu: la belleza del desnudo femenino nos remite de forma eficaz y sugerente a la belleza de la esencia divina, mientras que la pasión que provoca alude al deseo por el conocimiento de la verdad. Això és el conocimiento de la verdad. És la esencia divina. Tio, que fuerte tu. 71 anys i no me n'entero de res. Aquesta és absolutament increïble. I això va tenir un èxit tremendo. I a la gent li agrada molt. Per què? Perquè sap reconèixer allò que el seu cervell està preparat per reconèixer. Una tia amb pilotes, en la qual li pots fer el que vulguis. Diu el comentari, llegeixo l'última línia: María Magdalena en la cueva és una pintura que de por sí solo me dirige hacia la visión de una mujer penitente vagando errabunda en una gruta de piedra caliza de algún lugar de Palestina. Vosaltres, quan us poseu en plan penitent, us poseu d'aquesta manera? Quan demaneu perdó a algú, frapa! Segons l'art, sí, eh? No n'hi ha prou amb això. Passem ja a la pederàstia pura i dura, a Lewis Carroll. Fixeu-vos-hi en aquest comentari. Diu: Carroll va tractar de combinar els ideals de llibertat i bellesa amb la innocència edènica del Jardí de l'Edén, en què el cos humà i el contacte humà podien ser gaudits sense sentiment de culpa. Bé, la dona ja com a... és una vampira insaciable, vull dir, tot el dia està només pensant en sexe, per tant, hem de cuidar-nos de les dones perquè se'ns menjaran, vull dir... Clar, per tant, la dona com a representació del mal, la fam fatal. I és molt interessant anar a estudiar l'origen de quan, com i per què apareix la idea de la dona fatal. En quin moment? Recordareu els que més o menys heu estudiat ara, els prerrafaelites. Doncs estem per aquell moment històric de l'Anglaterra victoriana. Bé, aquesta seria la dona amb el pecat original. Us imaginàveu així, a la Eva agafant-se la poma? Bé, i no cal ser dona per veure això, l'horrible que és. Vull dir, es pot ser home normal i corrent, d'acord? Per tant, demano disculpes per ser home i per tot el que us han fet. O la dona com es posa amatent. L'home té un problema, li ha arribat una carta que li diu no sé què, i la dona: tranquil, estic al teu costat, no pateixis, tal, dolça. O quan l'home va a treballar, a l'època victoriana, estem en el 1857, fixeu-vos-hi, ell amb la pala i el pic i tal, i ella: oh, amor meu, que bonic que vagis a treballar, porta, guanya'm el pa i dona'm... Les dues dones que hi ha, diríem, en bar. O aquesta d'aquí, una altra de les funcions de la dona: cuidar el seu pare, cuidar els malalts, cuidar la família. Clar, si només ens ensenyen això, com és el cervell de la dona? Com arriba a pensar el que pensa? Tantes manifestacions i vagues que hi ha, és que el dia que pareu totes les dones, el món canvia. Podríem pensar: no, però les avantguardes... Bé, aquí teniu el Tom Wesselman amb aquesta indivídua, obres del pop art, per tant, convertida en objecte purament sexual, però directíssimament, d'acord? O bé la de baix, convertida en les quatre potes d'una taula, d'acord? Clar, entendreu que davant d'això, davant d'aquestes obres, que ja estem en el segle XX, una és del 1966, l'altra, déu-n'hi-do, del 69, doncs què faran les feministes de la primera ona? Agafar el cos de la dona i reivindicar-lo com a tal. Per això veureu que a partir d'aquest pamflet, per què les dones han d'estar nues per entrar en un museu? Com diu aquí, menys del 5% dels artistes de la secció d'art modern són dones, però el 85% dels nus són dones. Si els museus, que és la cosa més pura de la cultura, si la religió, que és la cosa més fantàstica i espiritual que està per damunt del bé i del mal, si tots us estan relegant, per què no violar-vos?
Bé, aquesta és una de les primeres obres de la primera onada feminista, aquesta taula triangular, indicant, per tant, el tema del pubis femení, on hi ha, diríem, una mena d'homenatge a la majoria de dones artistes que hi ha hagut al llarg de la història. Celebra l'artesania perquè són plats, a cada plat hi ha escrit un nom, dedicat normalment totes hi ha la figura d'una vulva més o menys treballada, i per tant diríem seria una de les primeres instal·lacions respecte amb això. Aquesta és una obra molt interessant, és una performance de la Carolee Snyman en la que utilitza la vagina com a element creador. D'acord, és una obra molt dura, perquè ella surt en principi amb una bata i un davantal. Arriba davant del públic, es posa damunt d'una taula, es trau la bata i el davantal, que és com va la dona, estem a l'any 75, d'acord, el davantal, feines domèstiques i tal, comença a llegir un llibre parlant de Cézanne i al final es treu de la vagina tot un rotllo on hi ha escrit una crítica a les crítiques que ha rebut les seves performances anteriors, indicant el tema de que la vagina és on hi ha la creació cultural, amb la qual cosa empalmaríem amb les vulves de la prehistòria. Bé, aquesta altra també molt interessant, la Joan Semmel, perquè el que fa és, fins ara la dona ha estat mirada nua amb la mirada de l'home. Què fa la Joan Semmel? Mira el seu cos des de la seva perspectiva. Fixeu-vos aquí, està mirant el seu cos, que està tenint relacions amb un individu, o amb una individu és igual, l'està mirant des de la seva perspectiva. És a dir, ja és hora que la dona es converteixi en propietària de la mirada del seu cos i deixi que no sigui l'home l'únic que la identifiqui com a cos. Aquesta és la Cindy Sherman, és una fotògrafa, bàsicament, que el que fa és utilitzar els estereotips de les pel·lícules per a representar els estereotips femenins. Fixeu-vos-hi només en un exemple. De petit, jo veia moltes pel·lícules que eren les de l'època de l'Oest. Quin paper tenien les dones? Les putes, mujeres al salón, i les putes de dalt al balcó, per on sortia sempre el malo, que se quedava com la xica buena. I s'ha acabat la pel·lícula. Bé, doncs, quin mal que ha fet el cine respecte al paper de les dones. Aquí fixeu-vos que amb aquesta mena de maniquís el que fa és tirar per terra tot el que és sublim, bell, delicat, fantàstic, aplicat al cos de les dones. El que està creant és aquesta desublimació del cos. O bé aquesta altra fotògrafa, la Nan Goldin, després d'una pallissa del seu company, fotografia, diríem, la seva experiència, la seva vida, etcètera, el seu entorn. És molt interessant veure aquest tipus de fotos de molta gran intimitat. No es deixen fer si la fotògrafa no realment està molt unida als personatges, aquesta parella a la dutxa. Fixeu-vos que no hi ha res de lleig, no hi ha res de cutre, no hi ha res, hi ha simplement relació amorosa, tant si és homosexual com si és hetero, com si està en el llit, com si està a la dutxa, és simplement aquesta relació d'intimitat congelada en una fotografia. O bé la Orland, que s'ha fet fer la tira d'operacions en el cos, i llavors diu, a veure, la guapa qui és? La Gina Lollobrígida, la Gioconda i la no sé què? Doncs que em facin el front de fulana, la barbeta de sotana, el nas de no sé qui. I mentrestant, ell sempre està desperta i va recitant poemes i tal, una mica dient, el seu cos és l'obra d'art. Clar, fixeu-vos-hi, per les cares que veig, que això no us agrada, perquè el que us agrada són la Magdalena penitent. Allò sí que és art. Que ben dibuixada que està. Tant de bo, al sortir d'aquí, penséssiu que potser la Magdalena penitent no és tan interessant. Només això. Bé, aquesta és una altra fotògrafa, la Hannah Wilke. A la dreta teniu una fotografia de quan era jove, a l'esquerra de quan li van diagnosticar la malaltia, que estava en tractament oncològic, i per tant és una altra manera de veure el cos. Per què aquest cos no és vell? Perquè ens han dit que la bellesa és la Magdalena penitent, i és el que ens han ensenyat. Però això és potentíssim. Vull dir, com a fotografia, això és el que s'hauria d'ensenyar en bar. Perquè penso que aquí hi ha un missatge molt potent. Reafirmar el control, el que deia al començament, no vol ser esborrada,
malgrat tenir un cos absolutament atacat per la malaltia. És el seu cos i el reivindica com a tal. O aquesta altra, la Jenny Saville, fa aquestes teles monumentals que ens fa sentir petits, davant de cossos immensos, davant de cossos, evidentment, metafòricament exagerats, però més reals. Aquesta la trobo fantàstica, la René Cox, desafia la visió patriarcal del Sant Sopar. Us imagineu que Crist fos una dona? És impossible imaginar-ho. Sembla una heretgia pensar això. D'acord? En canvi, ella es presenta, i els apòstols i les apòstols, és fantàstica, no? Vull dir, aquesta crítica radical contra la iconografia heterosexual, racial, Crist, que era segurament morenot, barbut, xaparret, agafeu les obres barroques. És un tio blanc, guapíssim, alt, ben proporcionat. I la Mare de Déu, què? La de Murillo? Aquella mena de nena? No, doncs devia ser una Palestina normal. Acabem. La Kiki Smith. Penseu en la Magdalena Penitent i penseu en aquesta indivídua. Per tant, va contra tot el que se'ns ha dit del cos. Aquí teniu contra tot l'erotisme, contra tota la idea que s'ha associat al cos, diríem, femení. Aquí ens exposa un cos que està perdent uns fluids, que està en un acte terriblement molt íntim, molt personal, molt poc glamour. Però això existeix, això és així. I hem de desconstruir el tipus de cos de dona que se'ns ha anat informant, o aquest d'aquí, al·lusió a les situacions de violència extrema que pateixen les dones. És molt, a vegades se sent, jo no soc feminista o no soc masclista, jo parlo de persones. I la paraula persona, escolta, si parles de persones expliquen per què hi ha persones que són violades i les que no, per què hi ha gent que cobra menys pel mateix treball i les que no, per què, és a dir, per què hi ha tota una sèrie d'individus que no accedeixen a cap direcció de cap banc, perquè hi ha persones diferents. És molt bonic parlar de persones. Som iguals, però no ens deixen ser-ho. D'acord? Bé, aquest és el tema de la moda. Si la pell és, si és una barrera, si és una identitat. Aquesta és l'última, la de Louise Bourgeois. Tracta el cos fragmentat, el cos incomplet, el cos inestable, més o menys el cos com se sent les dones actualment amb tots els seus traumes i les seves pors. Què hem aconseguit? Què he intentat aconseguir? Tant de bo ho hagués el reescriure l'origen de la cultura, el reescriure la divinitat, el reescriure la mirada i el reescriure el cos. Què hem intentat fer? Doncs modificar les connexions sinàptiques del cervell. És a dir, el meu gran plaer seria que al sortir d'aquí fóssiu una mica diferents de com heu entrat, veient aquestes imatges, veient aquestes reflexions. I aquí teniu quatre llibres fantàstics sobre com el nostre cervell funciona, negant la diferència de cervells home-dona. No existeix un cervell femení, no existeix un cervell masculí. Hi ha més diferències entre els cervells masculins que entre cervells masculins i femenins. I això és un tema molt important, perquè el cervell bàsicament funciona, com ha demostrat l'epigenètica i la neurociència, funciona en interacció amb el medi, amb l'entorn i amb les connexions que ens fan i amb l'experiència. Per tant, el cervell reflecteix el món i el món està fent que el cervell sigui com és. I idea fonamental, un entorn corrupte crearà cervells corruptes, cas d'Espanya. Un entorn violent crearà cervells violents, Estats Units. Un entorn sexista crearà cervells sexistes. Només canviant l'entorn podrem realment evitar la diferenciació home-dona i que les dones hagin d'anar amb por i siguin realment, arribin al final a ser igual als homes. Per tant, com aquí diu, per modificar un cervell sexista o patriarcal cal reescriure què? El coneixement, aquí a través de l'art, les experiències personals i els entorns. És a dir,
cal reescriure la pròpia societat. Aquí teniu l'obra de Berta Morisot i, per tant, cal reescriure la pròpia vida. I no podem deixar, diríem, d'acabar aquesta conferència sense, parlant d'aquest reescriure la vida, sense fer esment a les dones i a les àvies i a les mares d'Ucraïna i de tots els països sotmesos a règims totalitaris, estiguin o no en guerra. Moltes gràcies.